Hola, soc la doctora Fol, metge nutricionista. Soc acadèmica de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició i m'ha demanat que doni alguns consells per introduir aquesta primavera dins de la nostra cistella de la compra, dins de casa, dins de la nevera i que ens serveixi una mica també per augmentar les nostres defenses, així com el nostre ànim. Jo destacaria també una mica la relació que hi ha entre els colors dels aliments i les seves propietats. Podríem destacar, per exemple, el color taronja. El color taronja, a mi m'agrada molt l'albercoc. És una fruita que és molt gustosa, no té molta temporada, està carregada, evidentment, de vitamina C i a part també té altre pigment, a part del beta-carotè, que es transforma en vitamina E quan fem la digestió, i que aquest beta-carotè ens ajuda tant per la pell com pel cabell, ens prepara la pell per l'estiu. A part també aporta la luteïna que ens ajuda a millorar la visió. Podem destacar com a fruita de color taronja la nectarina, que és una varietat de préssec, i que la nectarina també, si la podem netejar bé la pell, fins i tot amb aigua, amb una miqueta de llegiu reduït, serien 2 culleradetes de llegiu amb 1 litre o litre i mig d'aigua, si és que tenim dubtes de la seva procedència i en aquestes condicions que ara tenim d'higiene. Doncs la nectarina seria una altra que també com a fruita podria ser ben mastegada, de les que ens pot saciar més, i també és molt sabrosa. El litxi que porta molta quantitat de vitamina C, no la tenim molt introduïda dins de la nostra alimentació, però el podríem introduir. Porta també el beta-carotè, la vitamina C i bueno, és una mica més festiu, no? També el podríem introduir com a postre festiu. Un altre color que podríem destacar seria el vermell, i com a vermell podríem destacar el tomàquet, per exemple, que té un pigment que és el licopè, que és el que dona color al tomàquet, és aquest color vermell. Aquests pigments que comentem, tant el beta-carotè com el licopè, doncs aquests pigments són antioxidants i el que fan és que donen color a la fruita, però eviten que la part de dins de la fruita s'oxidi, per això són antioxidants. El tomàquet aporta licopè, que és molt bo per augmentar les defenses front al càncer de pròstata, de mama, etc., a part d'augmentar les defenses en general. Podem destacar també com a fruita vermella les cireres. Podem destacar com a fruita vermella també les cireres, que són boníssimes. Són la fruita que porta més quantitat de fructosa i té el perill de que comencem a menjar i no sabem acabar, no podem acabar. Per tant, jo recomano que agafem un grapadet, el posem en un bol, el rentem i aquesta és la ració que ens tocaria. Té un avantatge, i és que si la prenem a la nit, ben mastegadeta, perquè a vegades pot ser una mica indigesta, però porta melatonina i ens ajuda o ens pot ajudar a conciliar el son. Altres fruites, verdures de temporada que podem destacar també seria l'enciam. L'enciam ara és 95% d'aigua, porta molt poques calories, ens atipa molt i el tronxo porta una substància que també ajuda a conciliar el son. Si hi ha persones que no s'hi senta bé l'amanida a la nit, doncs que ho facin al migdia, però si ho fan si senta bé, perquè si senta bé, doncs és una bona manera també d'ajudar a dormir. També podem destacar els espàrrecs. Els espàrrecs poden ser blancs, poden ser verds, són de temporada. Els espàrrecs, la diferència entre l'espàrrec blanc i l'espàrrec verd són diferents varietats, però l'espàrrec blanc, la recol·lecció és a sota terra i la recol·lecció es fa abans de que surti el sol, una mica perquè no es pigmenti, que no es fabriqui la clorofil·la. Porta molta fibra, ajuda a la funció renal perquè és diürètic, per tant, també és molt saludable. Destacaríem fruita blanca, polpa blanca, destacaríem també el meló, que també fresquet
ve de gust, de vegades el meló a la nit té aquesta fama de que no senta bé, però això cada persona, sobretot si és verd, pot ser que sigui una mica més indigest i si no ens senta bé a la nit, doncs el prenem al migdia. Una altra varietat també que no hem destacat, una altra varietat que seria la síndria. Ara bé, la síndria i té l'avantatge que podem menjar quasi la quantitat que vulguem. Ens atipa, porta molta quantitat d'aigua i també ens pot ajudar doncs, a primar. Si, per exemple, ho prenem a la nit juntament amb alguna proteïna, tipus doncs, una hamburguesa de pollastre i després com a postre fem la síndria o síndria més iogurt o fer una amanida de síndria i formatge. Doncs seria una altra a destacar. Com a hortalissa podríem destacar les patates, que ara fins i tot tenen una pell molt fina, i les patates trobo que ara tenen un sabor molt interessant. Desitjo que aquests consells us hagin agradat, us hagin anat bé, desitjo que esteu bé, sobretot de salut, i que us cuideu molt. I és el moment ara de cuidar-nos cada vegada més, sobretot de saber el que no hem de menjar. I si hem de fer un resum, m'agradaria fer aquest, i és de reduir en general els sucres, sobretot els refinats, els greixos, sobretot els saturats, i la sal. Fins aviat!